Bueno, bienvenidas y bienvenidos al seminario de GE. No todo es mercantilizable, ponemos la vida en el centro. Yo soy Emma Vilés, parte del equipo de GE, y tenemos por aquí también danzando en la sala al Max, a la Blanca, al Alfonso ahí al fondo, al Edu en la sala de, en la mesa de recepción, y a la Nicola por aquí que no la veo. Y al Josep aquí al fondo. Muy bien, pues esta es una jornada que hemos preparado con mucha ilusión y con un poco de experimentación. Queríamos que fuese un poco diferente, queríamos que ayudase a emerger algunas cosas, ¿no? Cara a el ciclo nuevo de movilizaciones en el que nos encontramos. Y bueno, esperamos que os guste, esperemos que estéis también con ganas de estar interactivas y en cualquier momento también podéis hablar con cualquiera de nosotras para darnos inputs o lo que sea, ¿no? Un tema de registro que necesitamos que todas os hayáis registrado. Si hay alguna que no ha pasado por Edu, si podéis ahora ir a visitarle, encantados. Y si además, si os apetece haceros socias o socios de lo de GE, él también nos podrá informar de cómo ayudarnos. Entonces, hay otro tema de traducciones, que tenemos tres lenguas. Tenemos el catalán, el castellano y el inglés hoy. Así que tenemos a dos traductores, Adrià y la Ana, que están ahí en la cabina. Y bueno, se lo hemos puesto difícil porque traducir en tres lenguas siendo dos es un poco machaque, ¿no? Entonces quería un poco tomar la temperatura de los idiomas que tenemos aquí en la sala, ¿vale? ¿Todo el mundo entiende catalán? Los que no, que levanten la mano. ¿Quién no entiende nada de catalán? No, no, es para saberlo y para facilitarlo, ¿vale? Ellos van a hacer el esfuerzo. Tenemos a una persona y a la Milena también que llegará, o sea, tenemos a más, ¿vale? Entonces, ellos van a intentar hacer el esfuerzo de que haya siempre traducción a los idiomas, pero veréis que a veces sacrificaremos un poquito, pero bueno, si hay alguno que de repente se está dando cuenta que no está siendo útil esta dinámica durante la jornada, que venga a decírmelo a mí, ¿vale? Y vemos cómo solucionarlo. Vale, más cositas. El programa, ¿vale? Vamos a tener tres mesas de debate. La idea es que haya como un poco de conversación entre los ponentes y el moderador, moderadora, pero luego vamos a querer incluiros a vosotros en esta conversación, ¿vale? O sea, que va a haber un poquito de input front load, pero queremos que rápidamente esta conversación se amplíe, que no solo tienen que ser preguntas, sino que puede ser un diálogo más grande. ¿Vale? Tenemos una pausa café entre estas tres mesas que será abajo en los porches a las 12:15, perfecto. Y tendremos un dinar, una comida, que estáis invitadas, que también será abajo y tendremos omnívoro, vegetariano y vegano. Si os habéis apuntado, por favor, respetad y comeros aquello que habíais indicado porque está más o menos contabilizado, ¿vale? Más cositas. Bueno, claro, y el super taller de la tarde, que vendrán las compañeras de Resilient Earth un poco más tarde. Y la idea es tener como un foro abierto donde nos ayudarán un poco a pasar todo el tema más experiencial y emocional de temas que vivimos desde las luchas, ¿vale? Entonces, como no tenemos tiempo también para hacer como una presentación que nos hubiese encantado de todas las personas que estamos aquí, yo quiero un poco tomar la temperatura para ver de quiénes somos y de dónde venimos y que lo podamos ver todas, ¿vale? Entonces, voy a pedir que levantemos la mano las personas, por ejemplo, que trabajan o que están activas en el tema ecología, clima, etcétera. ¿Cuántas de aquí trabajamos estos temas? ¿O activismo? Sí, sí. Vale, clima, vale, bien, bien. ¿Cuántas estáis activas en este tema desde hace más de 3 años? ¿Cuántas desde hace menos de 3 años? Interesante. ¿Cuántos trabajáis temas económicos, financieros, deuda? Bueno, interesante.
¿Cuántas estáis metidas en temas de feminismos? Bueno. ¿Cuántas estáis trabajando en organizaciones? Unas cuantas. ¿Cuántos sois ciudadanos, ciudadanas de a pie que os habéis pasado por aquí a ver qué os contábamos? Maravilloso también. Bueno, eres parte de una organización, estás conectado, no es un movimiento. Vale. ¿Cuántas, por ejemplo, venís de fuera de Barcelona? Yo también, yo no estoy levantando la mano. De fuera de Barcelona. ¿Cuántos sois de aquí de Barcelona? Vale. Perfecto, pues yo creo. Ah, bueno, ¿y cuánta gente viene del mundo académico, profesores, universidades? Vale. ¿Y medios de comunicación, prensa? Perfecto. Bueno, pues bienvenidas a todas. Os voy a dejar ahora con la compañera Blanca. Creo que no me he dejado nada, ¿no? Y registro importante con el Edu. Y con la primera tabla, así que disfrutad, disfrutemos. Ah, sí, se me olvida una cosa importante. Yo voy a estar intentando capturar y recolectar ideas que vayan surgiendo ahora durante la mañana en este panel así de papel, ideas fuerza, dibujitos. Hay ahí colores al final de la sala. Quien quiera unirse y hacerlo conmigo está completamente invitada. Y al final de las tres mesas de debate vamos a tener un espacio para un poco un intercambio más amplio sobre todo lo que hemos estado escuchando en las tres mesas, ¿vale? Tendremos ahí como una vista de pájaro de cosas que han ido saliendo, pero tendremos también como un espacio para digerir lo que hemos ido viendo en cada mesa, ¿vale? Y ahora sí. Vale, pues muchas gracias, Emma, por la introducción. Bueno, yo os voy a explicar un poco el que és l'Observatori del Deute en la Globalització, no? Que som l'organització que estem organitzant aquest esdeveniment i una mica com emmarquem les jornades d'avui. Bueno, l'Observatori del Deute som un equip de persones que intentem produir anàlisis crítiques sobre els processos complexes i estructurals del sistema capitalista i heteropatriarcal. El nostre objectiu és mostrar els impactes i els riscos visibles i els no tan visibles, els materials, els simbòlics que impliquen aquests sistemes. I el que intentem és produir eines per facilitar l'entesa de com és el funcionament d'aquests sistemes. A vegades aconseguim que aquestes eines s'entenguin i altres vegades doncs, hem de continuar caminant cap a fer o poder arribar a aquest objectiu d'aquesta entesa perquè no és fàcil, no ens sembla fàcil doncs, poder arribar a entendre què impliquen aquests impactes i sobretot com poder caminar cap a la transformació, cap a la mobilització social per confrontar-los. L'ODG en aquest sentit és una plataforma oberta a la participació, al debat, a l'acció. Ens movem amb diferents moviments socials, no? Des de l'àmbit ecologista, feminista, moviments al voltant de la temàtica del deute. Vam néixer fa 20 anys, aquest any estem d'aniversari, de fet. Esteu convidades, ja tenim una data aproximada, o la primera o la segona setmana de juny. Llavors, save the date. Llavors, nosaltres vam néixer de les campanyes contra el pagament del deute extern per part dels països del sud global. No? A partir d'aquí hem anat analitzant que no és que només els països del sud tinguin un deute amb els països del nord, sinó que és que nosaltres tenim un deute, no? Que és un deute social, un deute ecològic i un deute de cures també, no? Molt important. És a dir, que perquè el sistema capitalista i heteropatriarcal sigui viable, es necessita d'aquest nivell d'extractivisme elevat i del treball i del temps de cures que principalment les dones realitzem. No? I caminant cap a analitzar els impactes ens trobem evidentment amb les alternatives. No? D'aquí que les nostres mirades han anat confluint i han anat dirigint-se cap als ecofeminismes, no? Una mica analitzant com el planeta té uns límits físics, per una banda, i com també nosaltres som cossos vulnerables, no? Que necessitem de cures. Llavors, la jornada d'avui s'emmarca una mica en fer aquest anàlisi i treballar eines per a la transformació visibilitzant el que és l'actual emergència climàtica i feminista.
no? una emergència climàtica on podem visibilitzar que ens queda com a màxim una dècada per lluitar contra el canvi climàtic. Tenim una línia vermella l'any 2030, ja que amb la tendència actual, a finals dels anys 20, s'hauran emès tots els gasos que l'atmosfera pot absorbir sense desestabilitzar-se del tot. Però també estem en una emergència feminista, no? Què vol dir això? Només en l'any 2020, en el que portem d'any, portem 6 companyes assassinades, no? per violència patriarcal, i des de l'any 2003 més de 1.000 mortes a l'Estat. No? Llavors també recollim i analitzem i denunciem aquesta pandèmia masclista. La jornada es ve cuinant des de fa diversos mesos, de fet, com sabeu, l'havíem de, bueno, com segurament sabreu algunes de vosaltres, l'havíem de realitzar a l'octubre passat, però va ser just quan va sortir l'anunci de la sentència del Tribunal Suprem al judici a les persones líders de la societat civil i representants polítics. Llavors, des de l'equip ODG vam manifestar el nostre rebuig i preocupació, ja que pensem que això obre la porta a la persecució i criminalització generalitzades a qualsevol moviment de protesta i dissidència política. No? Llavors, com nosaltres treballem des de la desobediència civil no violenta en mobilitzacions, doncs, vam decidir postergar-ho, ja que vam pensar que les energies, els cossos i les ments estaven en una altra banda i anar fent, continuant cuinant aquesta jornada fins al dia d'avui. Llavors, per la proposta d'avui, la Emma ho ha introduït una mica, però i hem vist una mica quines són les companyes que esteu aquí presents, una mica d'on veniu. Sabem que veniu companyes de moviments com els Fridays for Future o Extinction Rebellion, però també companyes que estem en lluita contra les privatitzacions, en defensa del sector públic, en defensa dels comuns, i tant des del nord com del sud global. No? A la tercera taula, de fet, sí que tindrem una companya que ens explicarà impactes, no? en aquest cas a Colòmbia. Bueno, no em vull estendre molt més perquè si no ens donarà temps i crec que ja són les 10:23, hem començat una mica tard. Llavors, davant d'aquesta situació de represa, de repressió, de persecució de la protesta, d'auge de l'extrema dreta, però també veient aquest moment esperançador de moviments socials que estan sorgint, però també moviments socials que portem molts anys lluitant contra aquests impactes, i com dic, amb la defensa dels recursos naturals, doncs m'agradaria introduir la primera taula, que té com a títol La vida o capital, crisi climàtica i financera, els reptes del nostre temps en perspectiva ecofeminista. Llavors, tenim a dues ponents, no?, que introduiran aquesta taula, però com ja us hem explicat, la idea és fer un format participatiu. Llavors, la metodologia serà la següent. Jo els llançaré algunes preguntes, aniran contestant durant els primers 20 o 25 minuts i després obrirem una mica més a comentaris, preguntes amb vosaltres. Per una banda tenim l'Elena Gerevizza, que ve del col·lectiu Recomon d'Itàlia. Aquest col·lectiu treballa en campanyes públiques, investigacions sobre corrupció i devastació del medi ambient causat per megaprojectes. No? I també tenim la Yolanda Fresnillo, que està a la seva dreta, que és sociòloga i investigadora en temes de finances al desenvolupament, deute, gènere i polítiques públiques. Va treballar a l'ODG durant 10 anys. Ara treballa com a consultora i temporalment amb la xarxa europea de deute i desenvolupament Eurodat. Llavors, per obrir la conversa, tenim un vídeo que visibilitzarem. Demanaré a les companyes que esteu a la dreta que us gireu al cap, us gireu una mica a la cadira. És un vídeo molt curtet, de 2 minuts. I després ja donarem pas a les ponents.
Bé, doncs la primera pregunta se la llançaré a l'Helena perquè ens expliqui què és el que aquest vídeo li suggereix o quins són els riscos del que acabem de dels missatges que acabem de veure. So, thank you everyone for being here, and I'm sorry I will be speaking in English. This video is a provocation. I hope you all got it, because this video was produced by the World Economic Forum, which is the meeting of capital taking place in Davos every year. And this year, this is one of the videos that they produced. So this is the narrative of capital about where we are. And this is how capital is portraying himself as the solution, avoiding to say that they are the cause of the situation that we are living into. So when I say capital, I mean multinationals, I mean finance as well. And I thought it was a provocation, actually. When I've seen it, I felt it was a provocation, because this is the clear example of how multinationals, oil multinationals and finance have been co-opting the language, in particular of big environmental NGOs, which was only about quitting fossil fuels and moving into renewables for many years. The difference today is that a lot of people are in the streets, and eventually this is still a key message. But maybe this video is telling us that it is very important to put content in what we say. So when we say it, what do we mean? And probably what is the difference is what you are putting at the center when you are talking about the change that you want. So this video is portraying change as neutral, as if there is no conflict, as if there is no power relation and power dynamics to change. It is telling us that, in fact, finance and multinationals, they could be producing the change. They are saying that the government, if you will, when you have time to watch it again, the more you watch it, the more you find keywords that are very interesting. But it is saying to us that government is the actor of change. And it is also describing technology as neutral. And so these are all kind of important aspects that we should try to keep in mind. So when business is co-opting our message, what is missing there? There is something missing. The more you look through this video, you will realize that there are things that are missing. That if you would have done that video, it would have been much different. And probably the one thing that is completely missing is justice. There is no talks about justice, and there is no talks about how the system. Imagine that tomorrow we will wake up and there will be no CO2 emissions, and everything will be, you know, like clean, green, renewables all around. Do you think that poor people will still be there? Injustice will still be there? Rich people abusing of others will still be there? Will there still be violence? Will there still be corruption? Like, where is the change? So when we talk about a change with life and justice at the center, probably we are thinking about how we are able to produce also a change in the structure of power that brought us to the situation of today. And so what needs to change if we want to have a society where
we have more redistribution, where if energy is provided, it should be affordable for everyone, and where who produces energy is not a multinational based, I don't know where, could be in Barcelona or in Madrid or in Rome or in New York, who knows, but it could be the people that are here. So thank you, Elena. Bueno, la segona pregunta està potser més dirigida a la Yolanda. A veure, des de l'Observatori del Deute venim analitzant els impactes de la financiarització, no? Aquesta paraula que ja de per si costa de pronunciar. Nosaltres definim la financiarització com un procés i fase actual de l'economia capitalista en la qual les finances s'han tornat extraordinàriament poderoses, penetrant les vides quotidianes de les persones i les decisions polítiques, internacionals, nacionals, locals. L'avenç de la financiarització implica la privatització dels serveis públics, la concentració de poder en les institucions financeres i empreses transnacionals, fet que resulta, evidentment, en una menor sobirania popular a l'hora de poder gestionar l'economia. Una vegada fet aquesta introducció a la nostra idea de financiarització, et voldria preguntar com podem abordar els riscos de la financiarització si volem posar la vida al centre i com definiries la relació entre financiarització i canvi climàtic. Moltes gràcies. Hola, sí. Bon dia a tothom, moltes gràcies per venir. La veritat és que fa goig un dissabte al matí i tanta gent. El tema de la financiarització, que com dius és una paraulota així com complicada, realment està complexitzant, diguem, la realitat que estem intentant canviar des d'aquesta perspectiva de justícia que comentava la Elena, no? Permeteu-me un moment, a mi una altra cosa que em falta són persones. Surten tota l'estona màquines, animals, natura, però no surten persones en el vídeo, no? Aleshores, sí, però és la bicicleta, no? El protagonista és la bicicleta. És curiós també, no sé. Deia això no, que la financiarització ho fa tot com molt més complex, no? Perquè no hi ha un patró visible que explota els naturals o que explota els treballadors i les treballadores i que, no? O una institució pública com l'FMI que no? Quan jo vaig començar amb això de l'activisme, bueno, no com vaig començar, però quan em vaig fer com molt més activista en el moviment antiglobalització, que aquest procés de financiarització ja estava en marxa, però que no posàvem el focus en això, hi havia com clars elements, no? Que era doncs això, no? Aquesta empresa, aquesta institució, però ara hi ha això que li diem els mercats financers que juguen un paper importantíssim, que d'alguna manera configuren no només les economies globals, sinó les nostres vides, i que d'alguna manera són abstractes i són molt més difícils, diguem, de lluitar, no? El Costas Lapavitsas, que és un economista que ha treballat molt el tema aquest de la financiarització, ens diu que a través d'aquest procés les grans corporacions depenen menys dels bancs i han adquirit pròpies capacitats financeres, no? L'altre dia jo llegia que les grans empreses, les grans multinacionals, estan creixent no gràcies a la producció del que sigui, encara que siguin bombes, diguem, o sigui, no és que produeixin coses dolentes, que a vegades també és així, sinó que estan creixent gràcies a les dinàmiques financeres, als jocs que juguen especulatius en els mercats financers, no? Però és que, a més, els bancs, que entren de ple en aquest espai de la financiarització, també han perdut, diguem, el seu rol tradicional, i el que fan és gestionar aquests actius a les empreses i gestionar actius en els mercats financers i cada vegada menys aquest rol d'estalvi préstec per l'economia teòricament productiva. Després aniré al tema de noms i economia productiva, no? I finalment, aquest procés de financiarització que en realitat el que suposa, com tu deies, no? És que qualsevol element de la vida i de l'economia es pot convertir en un actiu financer, convertir-se en un actiu que es pot intercanviar als mercats financers, afecta a la vida
de les persones. No? L'exemple més clar és el tema de l'habitatge, no? La financiarització de l'habitatge, el convertir els habitatges en actius financers. Què vol dir això? Vol dir que més enllà del clàssic propietari, rentista, que té no sé quants pisos i especula amb el valor dels pisos, més enllà d'això hi ha grans conglomerats, grans empreses financeres que compren actius immobiliaris, això és com li diuen ells, per nosaltres són llars, són cases, per ells són actius immobiliaris, i això és el que utilitzen d'alguna manera com a base per funcionar els mercats financers. No? Jo soc BlackRock, tengo tantos millones de casas en el mundo, de activos financieros, i això és el que jo utilitzo per vendre les meves accions o comprar accions d'aquests, comprar accions dels altres, és a dir, en realitat aquest negoci financer que sí que té uns beneficis, aquest negoci immobiliari que sí que té uns beneficis rentistes, diguem, que són els lloguers que paga la gent o amb la compra-venda, en realitat el negoci no és tan això, que també ho és, sinó tot el joc en els mercats financers que fan aquestes empreses. No? Aquesta dimensió, diguem, de lo financer, jo crec que es veu molt amb aquesta comparativa que alguns anomenen l'economia real. Entro una mica en això, no? Hi ha l'economia financera, el que alguna gent anomena l'economia real, que seria l'economia de produir serveis, productes, vendre, no? Agricultura, etcètera, etcètera. Després hi ha l'economia real de veritat, que és la de les cures, la de la reproducció, que no es considera dins d'aquest axioma tradicionalment. Ara fa unes setmanes Oxfam va publicar un informe sobre desigualtat i va fer un exercici de càlcul. A vegades, com que si no visualitzem les coses i no les monetaritzem, diguem, ens costa, no?, de veure quin pes tenen. No? Bueno, doncs Oxfam diu, amb els seus càlculs, jo no m'he pogut mirar encara, tenen un document metodològic que expliquen com ho han calculat, no m'ho he mirat encara, està ahí en la bandeja d'entrada per a leer-lo un dia que tingui molt de temps lliure. Bueno, doncs elles calculen que les dones treballen 12,5 bilions d'hores a l'any en tasques reproductives i de cures. I que en els mercats això tindria un valor aproximat, i diuen aproximat, i a més enfatitzen que està valorat a la baixa, de 10,8 trilions de dòlars anuals. Són xifres que s'escapen de la capa, trilions, no sé el que són milions de milions de milions, no? Perquè, no? Vale. Bueno, doncs 10,8 trilions de dòlars anuals, que equival a 3 vegades el valor de la indústria tecnològica. Això ja se'ns fa com això, no? Vale, bueno, no? Està l'economia reproductiva i de cura, l'economia monetaritzada de producció de béns i serveis i alimentació i tot això, i després hi ha l'economia financera. Bueno, doncs l'economia financera, aquesta economia especulativa, és, això és d'una notícia del Salto de fa un any, deien que és 125 vegades l'economia monetaritzada, és a dir, la quantitat de moneda que circula en el món, 125 vegades. Clar, és inabastable, no? És una borrada, és el que domina les dinàmiques globals. I, per tant, també domina tot el que es mou ara al voltant de la naturalesa i el canvi climàtic. No? Posaré tres exemples. Una cosa que em vaig descobrir ara fa no gaire, que és una cosa que li diuen els hurricane bonds, bonos d'huracanes o alguna cosa així. No? Entonces, tu, país muy afectado por el cambio climático, tens una oportunitat de fer diners en el món, que és emetre bons en els mercats financers, bons de deute, és a dir, tu emets uns bons que la gent els compra i aleshores tu hauràs de tornar aquells diners amb uns interessos. No? Vale. Y entonces son bonos de huracanes, que quiere decir que si te afecta un huracán, no tienes que devolver el dinero. Bueno, no tienes que devolver una parte del dinero, tienes que devolver los intereses y una parte del dinero. Y no tienes que devolver el dinero si tienes un nivel determinado de
destrucció. És a dir, si et destrueix una mica, doncs sí que has de tornar els diners. Però si et destrueix molt i ho mesuren amb número de morts, si tens un número de morts que supera, ja no recordo el número, no sé quants morts, aleshores no cal que tornis els diners. No? I això existeix. Això existeix i el Banc Mundial i el Fons Monetari Internacional estan dient als països caribenys que, si us plau, facin això, que és un gran negoci, perquè mentre no tinguin huracans, hola, tenem els huracanes, o sea, no cada any, però bueno, com que tenen huracans cada any, pues entonces no tendrán que devolver ese dinero, pero en realidad sí, porque nunca llegan al nivel de devastación de la letra pequeña, o sigui, és una bogeria. Això també existeix amb l'Ebola. O sigui, el nivell de financiarització arriba tan gran que hi ha els Ebola bons, que són bonos que els països emitieron en el moment de l'Ebola per aconseguir dinero per fer frente a l'emergència sanitària, i que si l'emergència arribava a un nivell de devastació humana suficient, o sigui, un número de muertos determinado, pues entonces no tenían que devolver ese dinero. No? Això és el nivell de bogeria dels mercats financers. No? Un dels elements de mercats financers més desenvolupat en relació al canvi climàtic és el tema de les assegurances de risc. Que té a veure amb això dels hurricane bonds, però és més normal, bueno, més normalito dentro, no? Pues, el que heu de fer és assegurar-vos països contra la devastació inevitable del canvi climàtic. No? I aquí s'està generant un negoci molt important en temes d'assegurances de risc. No? I finalment tota la qüestió dels bons verds, que a més genera molt debat, no? Perquè és, bueno, com ens adaptem i com fem mitigació davant del canvi climàtic, no? Com construïm aquestes noves tecnologies que ens salvaran davant del canvi climàtic, perquè el discurs és aquest, no? El que hem de fer és preparar-nos amb noves tecnologies netes, fer una transició energètica, però no de model d'economia, no de model de consum, sinó simplement a nivell de la tecnologia que proveeix aquesta producció, com ho financem això, no? I sobretot si sou països empobrits, com ho financeu? Bueno, pues, tenemos la solución ideal, que es emitís bons en los mercados financieros, no? Us endeuteu, però són bons verds, que si és verd, pues és guai, no? Entonces, són bonos verdes, tú emites, como son bonos verdes, los mercados financieros les molan y els compran, ¿no? Y aleshores així financies això. I això s'està fomentant sobretot a nivell de ciutats, no? A nivell d'estats, però sobretot a nivell de ciutats. Les ciutats s'han d'adaptar al canvi climàtic i, per tant, necessiten, no? Canviar. I, bueno, són algunes de les coses. M'he deixat de com lluitem davant d'això, però si vols al final fem una mica de... Bueno, moltes gràcies, perquè realment ha estat super esclaridor i a la vegada esfaridor la relació entre financiarització i canvi climàtic. Ara, si us sembla, us faré una pregunta més a cadascuna, potser intentem fer 3 o 4 minuts més per cadascuna i després ja obrir-ho al debat. Llavors, la següent per l'Helena, et volia preguntar... Bueno, la vida enfronta un repte gegantí amb el canvi climàtic i el model extractivista. Més enllà del que puguem fer individualment en el nostre dia a dia amb el nostre consum, quines dinàmiques empresarials institucionals hem d'aturar per poder fer front al canvi climàtic i també per posar la vida en el centre? Que al final ve a ser les dues coses el mateix. So, as I was saying before, if we are following like this idea that technology will save us, that it's just a technological shift that we need, we are precisely in the track that the finance and oil corporations in particular have been designing already. So, I'm saying this because there is one issue which is at the core. When we are talking about what we should not finance anymore, everybody agrees that oil should be out of the picture. Even finance itself is saying it because they are already going into the green bonds and so forth. So it's not a big problem for them.
But what is really in between, like a real transition and a transition that is it's not going to produce any type of change in the power structure, is gas. So gas is being, we are, at least in the country where I'm coming from, in Italy, gas is very much portrayed as part of the solution. And we continue to end up in context, not only business context, but also among people, where people think that, in fact, gas is cleaner than oil, is cleaner than coal, so how do we do it? There is a big issue within Europe, in countries like Germany, but also Italy, about closing the coal power plants. And so the what is happening today is that a lot of coal power plants are being closed, but they are then being substituted by new thermopower plants running with gas, which are portrayed as cleaner, they have a reduced impact on the community, so the sanitary impact is much lower. And it's what we need in between until the renewable system will be running and in place. Gas is also described as a backup for renewables. So where is the problem? The problem is that, of course, oil multinationals and finance, they have been thinking about themselves and their own business and how they will be able to preserve the business in the transition that everybody is asking for. So their social license is gone. They are now reinventing their social license by convincing everyone, not only us, but also the institutions, the European Commission at first, that in fact gas is needed for the transition. And yes, it is needed for the transition that they want, for the transition that capital wants, because it's a transition where who is in power today will be in power tomorrow. So oil multinationals, banks, but also investment funds, they will continue with their business. There will be no change in the business. We are sometimes talking about greenwashing. This is not greenwashing. This is just reinventing the same type of business that is going is following the same rules. Nothing is changing. We are asking for a change. They are telling us, they are giving us a change, but nothing is changing. So when we talk about a future without gas, as well as without oil and coal, we are demanding something that is really systemic. We are demanding for a systemic change. This means that we are not saying to oil corporations, you should start investing in renewables. We are telling them, goodbye, you know? I mean, we are telling them, you are done, it's finished. And of course, this is much more than talking about, you know, a revolution. This is really a dramatic change. And I think that what we know today is that they are losing their social license. So it is up to us to make sure that we are not giving to them another one. Because if we are endorsing their message, we are endorsing the fact that there will be no change in the next 30 to 40 years. So I'm not saying it's easy, but I'm saying that it should be in the vision that we have. So we should not, we should be aware that if we are putting them in our vision, we are envisioning that nothing will change in terms of really systemically. And there is another aspect that has to do with, again, with how the system is telling us what we should do. Like in that video,
the only people you have seen, they were running on a bike, you know. So basically the system is telling us, consume less, don't use your car too much, everything will be fine. But in order to get the systemic change that we are talking about in here, there is a collective dimension that is also very often left out of the picture. So in other words, there is a lot that we can do as individuals, but if we are really talking about the change that we want, we need to do it collectively. So collectively doesn't mean that everyone has to be on the same page, but it means that we need to start working in our collectives, so in our groups, with our people, with our neighborhoods. And we need to have in mind that for as much as it may be difficult to work with others, but that's the only way. Because if we continue to think that as individuals we can do all that is needed, it's very difficult that we can achieve the systemic change that we are talking about. And putting life at the center means also that we do it collectively and taking care of each other. At the same time, there is a solidarity dimension that should also be always there, in the sense that there are people on the other side of the world that, like Yolanda was saying, are basically in situations where they are much more hit than by climate change. It doesn't mean only that when the hurricane came, their house is destroyed. It means that also that after the hurricane, they are those that they have the less, there are those that have much less capacity than others to basically face whatever happens. Also when you have droughts, when you have any climatic event that we think, there are always people that have the means and others that don't have them. So the solidarity dimension is really important, and when we act here, we should also be aware of who we are and that there are other people that maybe they are not with us also because of, simply the life they are living is not allowing them to be with us. Not because they wouldn't want to be with us, but because their life may be more difficult or they may not have the level of consciousness, let's say, that we think we have. So, but the solidarity and the attitude of remaining open to the others and interacting with others are also quite key if we are talking about this type of change. So I'm not entering into areas of, I'm not talking about reforms of laws, institutions, and so forth, because I'm like, how can I say? If the change we are asking is really systemic, we have to start to build it elsewhere, let's say. So it's like it's a step that is coming later. But probably how we are organizing and what are the values that we are putting at the center is the most important thing for the time being. The solidarity issue is the human dimension is also very important, because when we are treating climate change, and sometimes it happens as like an external event, in fact we are forgetting about the people, and we are forgetting about what does it mean for the families, what does it mean for the individual to actually find the strength to start to build something different. So probably these are the last things, yes. Thank you. Thank you, Elena, again.
Bueno, moltes gràcies per focalitzar en la denúncia de la cooptació del capital, del llenguatge, quan parlem dels impactes i sobretot de les solucions per confrontar el canvi climàtic, no? I també per parlar de la importància de treballar des dels nostres col·lectius i justament perquè és un problema sistèmic, doncs fer-ho juntes, no? Ara li passo la paraula a la Yolanda, tenim uns molt poquets minuts per poder passar al públic. Jo et volia preguntar, que bueno, ja sabem que ens estan arribant notícies que una nova crisi econòmica mundial està a punt d'arribar. Creus que pot donar-se una crisi com la del 2008 i quines característiques i impactes creus que tindria? M'agrada molt que em facis aquesta pregunta. No, perquè clar, la situació d'emergència climàtica que vivim i que, com deia la Helena, vivim nosaltres, però sobretot pateix la gent dels països del sud, que són aquells països que menys han contribuït al canvi climàtic i que més estan rebent els impactes devastadors, no? Si la tempesta Glòria hagués afectat a Mozambic, doncs el que passa és el que va passar l'any passat a la ciutat de Beira, que tota la ciutat desapareix, no? I que tota la ciutat desaparegui vol dir milers de morts, vol dir la destrucció gegantina que ja no només d'infraestructures econòmiques, sinó de llars, no? D'espais de vida, de camps. I això és el que passa quan els països del sud s'enfronten al canvi climàtic, no? Però a banda d'això, doncs hi ha una situació econòmica i financera. El Fons Monetari Internacional, que és mi desto de cabecera, diu que és una desacceleració sostinguda, no és una crisi. Van inventando paraules, no? És una desaceleració sostenida. En les crisis del 73, dels 80 del deute en els països del sud, la crisi del 2008, ens hem acostumat a que hi ha com un evento, no? México deja de pagar la deuda, no? Hace una suspensión de pagos en el 82 y ahí empieza la crisis de la deuda del 82, no? Lehman Brothers cae en septiembre de 2008 y ahí empieza la crisis de 2008. Però en realitat això no és així, diguem. La crisi del 2008 venia d'abans, la crisi del 82 venia d'abans i la crisi d'ara, diguem, la crisis es el capitalismo, como estáis viendo. Es muy curioso, bueno, perdón, es que tengo que decirlo muy poco tiempo. El Banc Mundial acaba de publicar un llibre que li diu Les onades del deute. I aleshores diuen que des dels anys 70 hi ha hagut 4 onades del deute. És muy curioso perquè les crisis de la deuda són del 70 al 85, del 86 al 90 i no sé què, del 90, o sigui, com sempre hi ha una crisi, no hi ha ningú any sin crisi de deuda en l'anàlisi del Banc Mundial, que és com el, no? El capital. Entonces, estamos siempre en crisi de deuda, no? Però sí que és veritat que els indicadors econòmics que utilitzen, diguem, els economistes ortodoxos, entre el qual no nos contamos, perquè no som economistes, fan preveure una situació complexa, ja no en el futur, sinó ara mateix, no? Mai a la història de la humanitat hi havia hagut un deute financer tan important. La xifra és de dos... Espera, és que aquestes xifres així com gigantes, me las tengo que apuntar porque no me las sé, ¿no? 255 trilions de dòlars, això és un 320% del PIB mundial, és a dir, més de 3 vegades el que l'economia aquesta productiva, que no de cures, és capaç de produir, no? Mai havia sigut tan alt. El propi Banc Mundial està dient que aquesta nova onada de deute té 3 característiques, que és més ràpida, més gran i amb més base que cap altra anterior. Amb més base vol dir que no només és en una regió, la crisi dels 80 va ser sobretot als països del sud, la crisi del 2008 va ser sobretot a la perifèria europea, també en altres llocs, però sobretot a la perifèria europea. Aquesta crisi, aquests nivells elevadíssims de deute financer és a totes les regions del món, és a dir, tant a països que li diuen avançats en la barbàrie, a països que li diuen emergents i a països que li diuen en desenvolupament, però bueno, diguem, a tot el món. Els països del sud estan tenint nivells de deute que no tenien des d'abans de les cancel·lacions de deute que van rebre en els anys 2000. I a més, no només això, sinó que és tant deute públic com deute privat. En crisis anteriors havien sigut crisis
de deute públic, com la del 82, o de deute privat que es converteix en deute públic, com la del 2008. En aquestes circumstàncies hi ha tant deute corporatius, especialment d'empreses no financeres, el que deia abans, no? Les empreses no financeres, el que no són bancs, les grans empreses multinacionals, s'han lançat al procés de financiarització i s'han endeutat com mai. No? I aleshores tenen un problema de retornar aquest deute, però a més els governs mai havien estat tan endeutats. No? Aleshores, aquesta és una situació que ja està tenint els seus impactes. No? El creixement del deute a països, per exemple, d'Àfrica subsahariana, està significant ja que estan decreixent les despeses en serveis públics a països on aquests serveis públics haurien d'estar incrementant-se, òbviament. No? I a més, aquest deute no ha anat a parar a construir infraestructures per la vida, per posar la vida en el centre. Ni tan sols ha anat a parar a construir infraestructures d'aquestes tecnològiques que ens han de salvar del canvi climàtic. Han anat a construir infraestructures al servei del capital tradicional en molts casos, no? Grans infraestructures de ports, aeroports, carreteres, no? Iniciatives com la Belt and Road de Xina, no? Que és una... és un programa, diguem, de financiació de ports i carretera i diguem, vies, no? Per la importació exportació de productes arreu del món i que es financia en base a crèdit, no? Però no només Xina, sinó el propi Banc Mundial, els bancs privats, les emissions de deute als països d'Àfrica subsahariana que van rebre cancel·lacions de deute l'any entre el 2000 i el 2006. Després d'aquestes cancel·lacions, aquelles cancel·lacions van ser un engany, perquè va ser, bueno, vale, pues limpiamos un poco para volver a empezar. Para volver a empezar, com en els mercats financers. Aleshores, es va recomanar que aquells països accedissin als mercats financers com un signe d'èxit, no? Cuando gana, emite deuda en los mercados financieros y esa deuda es comprada por los mercados financieros, això és un signe d'èxit econòmic. No? Què ha passat? Que els països africans han emès molt deute en els mercats financers i ara han de tornar aquest deute. I han de tornar aquest deute en una situació en què el preu de les matèries primeres està baixant o estancat i per tant tenen menys ingressos, són economies dirigides a l'exportació perquè les hem dirigit, no? Al servei dels mercats del nord, tenen menys ingressos, són països que no han fet reformes fiscals perquè les èlits d'aquests països, el nord dins d'aquest sud, tampoc ha permès aquestes reformes fiscals. Són països que pateixen molt més que nosaltres l'existència dels paradisos fiscals. Nosaltres també la patim, però aquests països la pateixen molt més i per tant no tenen ingressos suficients per fer front als pagaments d'aquest deute. Hi ha situacions com la d'Argentina, però hi ha situacions com la de Kènia, que és també un dels success stories, no? De les històries d'èxit d'Àfrica subsahariana i que està en una situació d'haver de renegociar el seu deute probablement en els propers mesos amb el Fons Monetari Internacional. Kènia, que a més està patint la pitjor plaga de llagostes dels últims 50 anys i tothom diu que és a causa de les sequies i de les condicions que ha generat el canvi climàtic a Kènia. No? És a dir, que té una emergència agrícola gegantina, posant en perill la seguretat alimentària de la seva població, però a més havent d'afrontar una situació de crisi financera. No? Jo crec que aquesta combinació, diguem, de crisi climàtica amb el que té de crisi alimentària i crisi financera és una situació que podem veure en molts països i que no quiero deprimir-vos, però que cal aquests moviments de solidaritat, cal reconstruir també aquests moviments de solidaritat a nivell internacional, no només en els nostres barris, en els nostres territoris, per construir alternatives des de lo local, sinó d'aquesta actuació global perquè aquests països, diguem, no pateixin aquesta crisi, que probablement també patirem nosaltres, d'aquesta manera, diguem, tinguin aquest suport també i aquest reclam de que un canvi sistèmic ha de succeir. No? Acabo amb la frase que deia l'Helena, no? No tindreu una altra oportunitat. Això és el que els hem de dir. La diferència amb la crisi anterior ha de ser també aquesta. És a dir, la crisi anterior se superó des de la perspectiva aquesta de los indicadores económicos, perquè augmenta el consum, perquè segueix, no? Perquè es van retornar a una sèrie de dinàmiques anteriors.
la sortida de crisi mai pot ser aquesta, no? I per tant, la nostra resposta a aquesta situació de crisi financera ha de ser també un canvi radical, no? No tindreu una altra oportunitat, bancs, no tindreu una altra oportunitat, empreses multinacionals. Pues moltes gràcies, Yolanda. Passem ja a la segona part, que serà bastant més breu, amb vosaltres. Hem començat una mica tard aquesta taula, per tant, l'allargarem fins a 20, que és l'hora que hem començat. Per tant, tenim uns màxim 15 minuts. Llavors, ara obrim el debat, comentaris, preguntes, provocacions que s'hagin generat a través de les companyes. Recollirem, començarem recollint dues o tres intervencions, que demano que siguin més o menys breus perquè pugui ser participatiu. Són bilions d'aquí i són trillions de Nord-Amèrica? Són trillions. Sí, sí, sí. Aclarat. No, perquè jo amb les traduccions sempre a vegades hi ha confusió. Sí, però vaig mirar la versió castellana perquè em va semblar molt i aleshores fui... Val, d'acord, són trillos. Bueno, sí, o sigui que el deute mundial no es pot pagar perquè és molt més que el PIB mundial. Bueno, no, a mi m'encanta haver escoltat tot això. Jo també estic en el CADTM i aleshores, bueno, tot això del deute pues és una qüestió ja genètica, em sembla, que ja no me la puc treure de sobre. I parlant d'Argentina, que tenim aquest supereconomista molt jove i de la meva ciutat, més a més de la meva universitat, que és discípul i col·lega de Josep Stiglitz, i bueno, ell diu que s'ha de renunciar el deute. Jo ja ni llegeixo perquè em dona un patatús, i el que s'hauria de fer és no pagar-lo, no? Aleshores, aquesta història del repudi dels deutes il·legítims, odiosos, insostenibles, sembla que mai arribarem a veure, o sí que l'hem vist, però que no ha no s'ha reproduït, no? Bueno, una miqueta era això, per reflexionar si realment podem fer de nou tot un... Sí, tot un, diguem, un moviment aquí com aquell de qui deu aquí, no? Que una mica s'ha esvaït, la plataforma per la... Auditoria Ciutadana del Deute, a veure si aquí a Barcelona també tenim, podem reconduir tot això i lluitar també amb els nostres companys del sud. Res més. Bueno, hi havia una paraula també aquí a la dreta, està el Roc també, la Natàlia. Y al ruso, perdona que te tengo justo detrás, ruso, así en el cogote, pero sí. Recogemos... Hola, hola. Estas quatre intervencions, si queréis, si voleu podeu dir el vostre nom i de quin col·lectiu formeu part, així ja ens comencem a conèixer al llarg d'aquesta jornada i feu el comentari. Jo soy el Olivier, estic a la Unión de Pagès de Catalunya. També, bueno, he militado en KDTM, ODG, quien. Bueno, tenía unas cosas así, bueno, no me voy a enrollar. A ver, sí, pero voy a intentar no enrollarme. 2008 estamos ha acabado la crisis, eso sería una pregunta. Entonces, también para analizar lo que ha pasado estos 10 años, y bueno, Yolanda, tú decías que ibas a apuntar quizás algunas que no has tenido tiempo, pero yo creo que el Banco Central Europeo, como europeo nos toca apuntarlos, porque entender que durante estos tiempos de 2008 han inyectado en los mercados financieros unas cantidades tremendas. O sea, los últimos 3 años, el quantitative easing, que es de recomprar bonos y acciones y bonos de deuda pública y privada, ha sido de más o menos el PIB español al año, a nivel europeo. ¿Vale? Esta inyección de dinero, pues dicen que es en nombre de mantener un poquito de inflación en la economía real, que no ha funcionado. Lo que funciona es que hay una inflación de los activos financieros y es una,
o sea, es un regalo para la, los especuladores, los que compran deuda hoy, la semana que viene la vuelven a vender, como el precio ha subido, se apoyan. O sea, hay una, realmente una política pública con una dona a su... De, o sea, es la de la FMI, es la... La, la señora que era el FMI, que ahora es a la cabeza de la, la Lagarde. Entonces, bueno, era, yo quería apuntar una cosa, o sea, estos artefactos de especulación sobre huracán o cosas así, yo creo que es interesante, pero quizás habría que intentar ver al nivel legislativo donde realmente, o sea, se necesita privatizar, se necesita hacer leyes y se necesita después que los que tienen poder, en mi entender, los que tienen poder con sus collas de abogados o, si acaso, militares, paramilitares, se apropien cosas. Yo quería regresar un momento en el tema de Calibán y la bruja, ¿no?, de Federici, donde yo creo que hay una parte que me marcó mucho, bueno, además no he acabado el libro, pero sobre lo de la, la privatización de las tierras comunal, del uso comunal en Inglaterra, y cómo eso desestructuró completamente la... Y bueno, ella creo recordar que pone, es cuando la mujer en casa a asumir las tareas de reproducción. Es este momento que se le asigna este papel, gracias a este, este momento clave de la historia. Y yo creo que hay, aquí, o sea, desde el Banco Mundial dice que hay que hacer reforma agraria al nivel del, del mundo mundial, de los países donde no hay propiedad privada. Esto está en play dentro, ¿no? Y por acabar, estos ganantes de la... Que se le están subvencionando con esta política de los bancos central, que es tremenda y que habría que denunciar, yo creo, y luchar, que poner en la agenda, son estos actores que ahora se están acaparando las acciones, el poder dentro de las multinacionales. O sea, en mi mundo, cuando denunciamos la Bayer, la, las empresas de semillas, no nos fijamos que desde los años 2000 o así, son 70% de las acciones que están por estos inversor institucional, como que tienen un poder tremendo, ¿no? Y son los mismos que están subvencionados por el Banco Central. Gracias, Olivia. Intenta hablar para la traducción. ¿Qué? Vale. Hola, mi nombre es Natalia y milito en la plataforma de la auditoría de la deuda en Madrid. Quería hacer énfasis como precisamente lo que, bueno, por un lado, como decir que yo creo que sí que hay una deuda que está pendiente de pagar y que hay que ver cómo hay que pagar, y es la deuda del clima, o sea, es la deuda en términos de que ahora tenemos que empezar a hablar de justicia climática, que era lo que decía la compañera. Y es porque, evidentemente, cuando hablamos de las emisiones de CO2 y el calentamiento global y todo esto, siempre está pendiente como cómo eso se soporta en avances tecnológicos o en ver cómo, pues, detenemos la emisión de CO2, y cuando todo ese costo está recayendo precisamente en los países del sur y en América Latina. Es muy duro pensar que precisamente en políticas agrarias o reformas agrarias a nivel mundial, porque desde aquí se piensa que nosotros no somos capaces tampoco de controlar nuestros territorios o nuestra apuesta climática. O sea, me parece muy fuerte cuando precisamente ahora yo pienso que lo que tenemos que empezar a hablar aquí es que hay esa deuda y que no podemos seguir en esa posición de superioridad de los países del norte o Europa o los países industrializados pensando que aquí está la solución Del calentamiento global o de toda esa responsabilidad, cuando nosotros venimos defendiendo la tierra y venimos defendiendo el medio ambiente desde hace muchísimos más años de lo que aquí se llegó a pensar que había un problema. Entonces, como alejar esa responsabilidad de que nosotros podemos defender nuestro territorio, que obviamente pasa que esos avances tecnológicos se sostienen sobre el extractivismo de los minerales en nuestros territorios, y que eso choca evidentemente con los límites del planeta, pero no solo por eso, sino porque si no se sigue profundizando en una política de extractivismo, en una lógica de extractivismo, perdón, que es lo que no puede seguir siendo.
Entonces, como evidenciar, obviamente, como toda esa diferencia, que la responsabilidad está aquí, en dejar de consumir, en pararlo aquí y dejarnos a nosotros un poquito en paz y ver cómo nosotros podemos defender nuestro territorio, porque allí se está poniendo el cuerpo, allá se está poniendo el cuerpo. Aquí todavía la gente se está pensando en, vamos a detener esto, vamos a dejar de consumir, sí, obvio, vamos a dejar de hacerlo, pero también la responsabilidad que hay con el sur y esa deuda, la situación en la que estamos en el planeta en este momento, responde precisamente porque los países industrializados tienen una deuda enorme con todos nosotros, enorme, y esa deuda, como tener esa conciencia de que hay que empezar a pagarla, de alguna forma. Bueno, muchas gracias, Natalia, por dejar tan claro la deuda de quien la tiene. Solo voy a dar la palabra a las dos, lo siento, a las dos intervenciones que las habían pedido, que creo que eran Roque y Russo. Os voy a pedir que seáis súper breves. Tened en cuenta que tenemos una segunda, una tercera mesa y que tenemos un taller a la tarde. Con este tema de que hemos empezado un poquito tarde, siento que tener que ajustarlo, pero es por respeto a las siguientes mesas. Gracias. Molt curt. Abans Yolanda comentava que les empreses ara també han entrat en la financiarització per guanyar diners, també, o sigui, no en la producció directa de béns i consum i eines o el que sigui, sinó que també estan dins de... I després hi ha una dada d'un deute per habitant de no sé quants desenes de milers d'euros per cada habitant. O sigui, això és una barbaritat. Però no pensem en què tenim aquest deute, o sigui, no li donem importància. O sigui, veiem una caca de gos al terra i ens preocupa moltíssim, no? És lleig, però no li donem importància a aquest deute que tenim per habitant. No sé, és una reflexió aquí en veu alta, ja està. Gràcies, Roc. Sobretot també gràcies per la bravata. Amb el temps apretat, com deia. Russo? Buenas. No, simplemente comentar que el tema de Argentina va a estallar ahora, ya está una ley para negociarla, que bueno, ese no es lo que nosotros queremos, pero que hay alrededor de 50 países con alto riesgo de crisis de deuda y creo que es la oportunidad. Ya sabemos lo que hay, ya sabemos cómo hacerlo, ya sabemos todo, ya sabemos lo que va a pasar. Entonces creo que es la oportunidad para que esos 50 países o 30 de esos a la vez hagan una auditoría y que realmente encasillemos a los acreedores. Pues si lo hacemos por un país, Grecia o Ecuador o Brasil, en separado, digamos, los acreedores no tiemblan. Pero si lo hacemos todos juntos, 50 países a la vez, pues ahí los acreedores pueden temblar. Vale, pues gracias, Russo. Tenemos que cerrar la mesa. No sé si queréis hacer algún highlight, Yolanda y Elena, a título de conclusión, pero os pediría que fuera de una línea. Y si es demasiada presión, pues vamos a continuar. Bueno, pues entonces... Argentina, Guzmán se llama, ¿no? Este tipo. Va a hacer una visita oficial, oficiosa, no sé, a Madrid, en no sé cuándo, pero en breve me han dicho. Entonces hay que ir, estar ahí, hay que estar ahí, ¿eh? Pues bueno, muchísimas gracias a las dos y gracias a totes per haver participat en la taula i donem pas a la següent, que serà el meu company Josep qui la dinamitzarà.